vostre miserable colla de pirates, mariners d'aigua dolça, carcamals, bordegassos, mercenaris, boteruts, corsaris, filibusters, criptocèfals, crustacis, analfabets, rampoines, golafre, llaminer, tros de llepaplat, 1.000 milions de llamps i trons, li faré una cara nova, gasteròpode, paràsit, subproducte d'ectoplasma, criminals, gàngsters, atropelladors, així n'aprendran, parell d'animals, carcamals, pirates, ectoplasmes, carcamals, mariners de safareig, antropopitecs. Qui es pensen que són aquest parell de gamarussos? Us sentiu, parell d'esparracats, viviseccionistes, botxins, antropòfags? I vostè s'ho va creure, espècie de moneda falsa? Canàpies, brètols, iconoclastes! Dureu això! Alto, llamps i trons! Baixeu-me immediatament! Analfabets, cretins dels Alps, menjabròquils, ectoplasmes, mariners de safareig. Quin salvatge! El molt carcamal m'ha penjat. Tres no, un altre cop aquestes fastigoses fonts d'aigua ambulant. Tenir por i... Una espècie d'iconoclasta miserable. Oh, senyor! La vida, sí, home, creu tu. Et penses que ens deixarem matar així com així, espècie de caníbal amb plomes? 1.000 milions de llamps i trons, canalla, fascinerós, sàtrapes, carcamals, filibusters... Bandit, nigromàntic, mala bèstia, 1.000 milions de llamps i trons,